quina merda, tio. També cuidava amb el zoom, mama. Sí, sí, ja ho sé. Tio, què fots? No sé, jo què sé, tio. Ah, val. M'ha sigut avalant, ja. Te feia així per fer-me això? Em cau la puta mai més, eh? M'estic marejant. Va, Llure! Va, Llure, va, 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 Llure! Thank you.
4-1. Vabbè, vabbè, te m'ha foto al sapere di la Barça, tio. Vai, Giulia, va, va, va! Ma sta pure andando via che nene, eh? Johnny. Consegui marca, va, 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 va. Vinga, Llure. Ha cosit el temps o no? Per favore. Non sa, sì.